president, no, d'aquí o d'allà. Penso que sense mascareta. Estamos. Bueno, primer de tot, bona tarda. És una mica estrany així estar parlant a una pantalla, però com sabeu ara, amb la situació que vivim és el que ens toca. Avui ens hauria agradat que fos una taula rodona amb gent, que poguéssim estar aquí un grup per poder anar comentant i que la gent també pogués participar, però no ens queixem, perquè com a mínim ens hem pogut reunir uns quants i no ens estem saltant cap llei per ara. Així que, més que res, us presento a les convidades. Dibuix que el meu nom és Leila i soc de la Laberintha, juntament amb el Ricardo. Que jo estaré amb el tema tècnic. I el que tenim a la protagonista d'avui, no sé com el Ricardo i jo, és per una banda la Carmen Núñez, veïna del barri de la Barceloneta, ha estat professora d'història també durant molt de temps, dinamitza diferents tallers d'història aquí al barri i una persona també molt lligada a una associacionista del que hauríem dit del barri de la Barceloneta. El Francesc Cavaller, que també el coneixíem per haver-lo seguit amb les publicacions i moltes xerrades, també veí de la Barceloneta, ha tornat, important, i de l'empresa Beclus, que és bàsicament una institució a Barcelona en relació amb temes de patrimoni, és investigador, ha treballat moltíssim tant en patrimoni documental, a nivell d'arxius, com també a nivell d'arqueologia urbana. Però si no coneixeu, us recomano molt que mireu les publicacions. I en el cas de la Mercè Tatger, la Mercè Tatger, una todoterreno, realment la seva tesi doctoral va ser una mica, en la nostra opinió almenys, segons la meva, un abans i un després en la historiografia de la Barceloneta. Aquesta tesi doctoral dels anys 70, que era des del segle XVIII, el Pla de la Ribera. I tot i que ella és veïna de Sant Antoni, sempre ha estat molt lligada al barri de la Barceloneta. És geògrafa, també és especialista en història urbana, també ha escrit molt sobre el món de les barraques, sobre el patrimoni industrial. És algú que realment molt lligat també a molt de temes que tenen relació amb el que seria el barri. I avui el que volíem sobretot era, dins d'aquesta exposició que hem organitzat, que us recomanem que vingueu a veure-la, aquí a la Casa de Barceloneta, 1761, al carrer Sant Carles, que es diu Barri desaparegut, barri imaginat. Parla de diferents espais del barri patrimonials, avui en dia desapareguts, però que encara formen part de l'imaginari de molts de barcelonins i molta de la gent del barri, com serien en aquest cas les barraques, els tinglados i també els merenderos, que tot i que els periodistes sempre han parlat més de xiringuitos, s'han comprovat que amb la gent del barri el nom per excel·lència són els merenderos. Així que havíem plantejat avui la sessió de potser uns 40 minuts aproximadament, que els nostres convidats i convidades poguessin parlar una mica sobre aquests tres espais o també altres espais del barri avui en dia desapareguts. I després també volíem parlar una miqueta sobre aquesta relació de la Barceloneta i d'aquests elements amb el mar, que ha marcat una mica la història del litoral. I al voltant de les 8, més o menys, el que farem és obrir el torn de paraula, també perquè si voleu connectar-vos amb micro després i fer una pregunta que ho pugueu fer. Això seria a les 8. Fins a aquell moment us volíem demanar, sisplau, si podeu tothom tancar el micro i també si qualsevol comentari, pregunta que tingueu, si ens ho podeu demanar pel xat, jo estaré pendent i també podré introduir les vostres preguntes. Però fins a les 8, sobretot, si podem tenir els micros silenciats, perquè si ja és prou complicat sentir-nos així, sinó per facilitar el tema auditiu al màxim possible. I res, gràcies per connectar-vos i us deixo amb aquestes. Per començar, com dèiem, si voleu parlar una miqueta sobre la presència de les barraques al barri, sobre aquests espais també i també sobre la seva desaparició als anys 60, com sol, d'una manera bastant abrupta en aquest. Si volem anar a vostè mateix. Bé, clar, el tema de les barraques és un tema que durant molts anys va estar silenciat. En el seu moment, quan es van existir durant, diria, 17 anys, perquè les barraques, a part de que venien al llarg de la història, però les barraques com a barraques consolidades i al llarg del temps, va ser un fenomen pràcticament de 100 anys. I, clar, realment va ser en el seu moment, era un tema molt, se'n parlava molt, per les condicions en què vivia la gent,
Però després, i que esclar que es queria treure, perquè resultava que aquestes barraques sempre es posaven en els llocs que es volien fer coses noves. Però l'exposició del 29, o fer una Villa Olímpica, o fer un passeig marítim, etc. O bé estaven entremig d'altres llocs, perquè també van haver-hi en altres llocs, perquè anaven a fer obres de construcció, obres de millora, etc. Aquells van ser uns anys en què es va parlar moltíssim de les barraques, també a vegades donant-los una qualificació de gent marginal i de gent que vivia malament i que vivia en unes condicions molt precàries com moltes persones que vivien a Barcelona en pisos de quart o bé en pisos petits a qualsevol barri del centre històric o de Gràcia o com altres llocs. I després, un cop es va acabar tot això, que va ser pràcticament abans de les Olimpiades, va haver una desmemòria, una amnèsia. Ja ningú parlava, I tothom, només havia creat aquesta idea que eren uns senyors que van allà, sembla que es va com ocupar un territori, van fer-se el seu, i no se'n volien anar, i llavors es tenien que treure perquè etc. I clar, aleshores resulta que, d'una manera afortunada, gràcies a uns alumnes que van demanar, que eren historiadors, que ells havien sentit barraques, tenien 20 i escaig d'anys, això fa 10 anys, i van dir, i això de les barraques què passava? Això va ser el punt de partida per fer tota una recerca sobre les barraques, i el resultat d'aquesta recerca va ser, diguéssim, d'alguna manera tornar a totes aquestes persones que van viure en aquestes barraques la seva dignitat de ciutadans. Perquè van ser ciutadans que van arribar a Barcelona, van treballar i van donar molt a la ciutat. I a més es van integrar moltes vegades, tot i que les classes més altes es consideraven una gent una miqueta que no fa gana estàndard, diríem, i a vegades ells no ho deien que hi vivien, però sí que a l'hora de la veritat, a tots els barris, a la Barceloneta i al Poble Sec i en el barri, i tots els llocs que van estar, es van integrar amb les xarxes properes per l'escolarització dels fills, també perquè compraven a les botigues, etc. Per tant, vam trobar aquesta dignitat que va ser el resultat d'un documental molt ben fet, per un periodista, i després també tota una sèrie de plaques que vam posar. I en el cas del Somorrostro va ser la primera, perquè és la que sempre, quan et deia que estava malament, sí, sembla que havia sigut el Somorrostro. El Somorrostro era, al final, potser perquè van ser les més dures per les condicions ambientals de proximitat del mar, i quan hi havia inundacions, etc. De fet, a la Barcelona, per centrar una miqueta, hi van haver dos nuclis principals de barraques, un que estava que es deia Montaneta, que era una mena de productor petit que hi havia una ara ja a la plaça del Mar, al final del barri, i que havia sigut una bateria antiaèria, i llavors en aquella mena de Montaneta s'hi van establir diverses barraques. I l'altre nucli més important, que era el del Somorrostro, que estava on ara hi ha el passeig marítim, per entendre'ns, i que la memòria que hi ha hagut, això que et deies de la desmemòria, el Somorrostro semblava com una cosa pintoresca, al final, no? Com que el tema de la Carmen Amaya i de reportatges que s'havien fet filmats de l'allò, havia quedat com una cosa, una mena de pintoresquisme. Quan realment era un nucli importantíssim de població que va ser treballadora, integrada, en unes condicions dures, és a dir, els temporals de llevant que havien destruït bona part, més d'una vegada havien destruït per del barri de barraques que estaven literalment a sobre de la zona. Hi ha imatges que són absolutament espectaculars, és a dir, quan es fa el passeig marítim, s'organitza el primer tram del passeig marítim, que sembla una pista d'aviació, fan aquell elevat del mar i just quan s'acaba el passeig marítim, és la línia que s'acaba el passeig marítim i llavors el nucli de barraques. El nou urbanisme, que ara després parlarem molt de les transformacions olímpiques, però hi ha hagut transformacions prèvies, i aquesta que el passeig marítim és dels anys
50, dels anys 50, i va descapçar fins on s'acabava el passeig, just davant de l'Hospital del Mar, dels infecciosos. Veus les fotos i per mi són espectaculars aquelles fotografies. Tu veus la nova imatge urbana de Barcelona dels anys 50 i la realitat d'aquell barri de Barraques que encara està així. La muntanyeta va desaparèixer abans, una miqueta abans. En el moment en què va desaparèixer van eliminar la bateria antiaèria i van colonitzar aquell espai d'urbanisme al costat on eren els banys. Els banys dels estilleros i després i per tant suposo que als anys 60 ja estava desaparegut. Ho dic perquè quan construeixen el bloc aquell del final del passeig, que és aquell bloc pantalla, és de l'any 63-64 i llavors les imatges que hi ha s'han tractat menys, aquest nucli de Barraques s'ha tractat historiogràficament molt menys, era més petit, és cert, però hi ha menys coses. Ara que has dit dates, jo ho he buscat una miqueta per situar una cosa històrica i tal, i veig que la primera vegada que apareix la paraula Somorrostro era unes barraques que hi havia el 1875. Però no sé si, potser vosaltres ho sabeu, podria haver alguna relació amb el barri de la Platja, de 1714? Perquè a mi m'ha donat que aquell barri, que d'alguna manera, que mai m'ha quedat clar si la gent de la Ribera va venir a petar aquí, que em sembla que no, tot això. És a dir, jo crec que no pot ser que una gent de 1714 al 1753, o sigui, no sé, hi ha alguna cosa que em falla, perquè a vegades veus guies que van dient no, perquè el barri aquest és del 1753, per la gent dius, però en els 40 anys. Llavors, jo no sé si el Somorrostro, a part que hagi aparegut el 1875 com a data primera, potser realment ja hi havia unes casetes allà. Sí, a veure, a la platja, històricament, aquesta platja d'aquí de Barcelona, com la que va que porta cap a Sant Adrià, tot el que seria el Poble Nou, clar, ja a l'edat mitjana hi eren utilitzades aquestes zones per pescar, pescadors. Per tant, hi havia barraques de pescadors. El que passa que no hi solien viure de pescadors. Jo penso que, a més, perquè s'ha trobat en el barri de Ribera, molts pescadors vivien allà. El que passa que tenien les xarxes i tenien els estris. I després, què passa? Que, clar, ve la guerra de successió, tots aquests llocs, esclar, es ventilen, tots ells, i clar, els pescadors on van? Jo crec que els pescadors devien seguir anant als sorrals aquells i a posar-s'hi. De tal manera que el projecte primer de fer un barri de la platja no es fa mai, però aquests senyors hi són. I les primeres fotografies es veuen que hi ha uns grups per allà perduts, perquè clar, quan hi ha la muralla, estàs a la ciutat, moltes vegades deixaven gèneres allà. I a vegades, per això, quan ve el capità general des de la mina, diu, és que allò està molt desordenat, no? No, té uns escrits que he llegit, que posa que ells han vingut a fer neteja perquè allò és un niu d'animals, amb un menyspreadíssim, un menyspreu i una cosa que, com si, bueno... Ells devien fer contrabando, què podem imaginar en l'època. No, el que passa és que llavors, per arribar a ell, hi ha una necessitat molt clara que Barcelona tingui un port. Perquè, clar, a Barcelona ja s'ha convertit en una ciutat indústria, comença a fer activitats industrials i comercials que són molt importants, perquè des de Barcelona se n'anaven fins a Holanda a vendre el vi, o sigui que... Per tant, llavors ell considera que ha de fer una obra per millorar el port. Ja teníem una estructura, etc., però que es té que ampliar. I llavors el mateix temps, sinó que venia d'Itàlia. Tenia el Barroco, aquestes coses li venien molt bé. I volia posar que la ciutat es conegués qui havia vingut, no? Llavors va dir, bueno, que facin un barri, però clar, llavors s'apantarà que el Verbuc havia fet un projecte que ningú sap quin és. Hi havia hagut uns projectes de fer unes cases, és veritat, però jo crec que no se'n van arribar a fer cap, quasi bé cap. I aleshores el que fan és dir, bueno, doncs el faig de nou, i com el faig Barroco? Perquè senyor, perquè és una església important, dedicada a Sant Miquel, com em dic jo, no? I és quan fa. Aprofitant que esteu parlant una mica sobre els orígens del barri i també com comentàvem abans, que estàvem dient que la primera arquitectura
que es coneix en aquesta zona de la ciutat, abans inclús de l'existència del barri, eren aquestes barraques de mar que s'han trobat restes arqueològiques quan es va fer. Estaven essencials en documents de... Però llavors, si m'hauria preguntat si, en la vostra opinió, podríem parlar de que realment les barraques estan totalment relacionades amb els orígens del barri, serien quasi com la primera arquitectura de la futura Barceloneta, i quan pensem en l'arquitectura de la Barceloneta hauríem de parlar d'un caràcter del barraquisme també com una arquitectura lligada als orígens d'aquest sector. Podrien haver-hi aquestes barraques. Les barraques jo no crec que fossin, perquè, a veure, hi ha documentacions... Sembla que és una possibilitat, però... A veure, quan parlen d'aquestes barraques, parlen que són de materials més precaris, els que hi ha aquestes, perquè la descripció que fan amb uns planos del segle XVIII, que aquestes vaig trobar a les cimantes, parla d'estes on de mamposteria, l'altre és de fustes, l'altre és de no sé què manera. Les enginyeries militars, que són molt importants a Catalunya, perquè es posa el que és ara el convent de Sant Agustí, l'antic, que és el centre cívic, allà es posa una acadèmia de matemàtiques, que és una gran acadèmia a nivell de les que s'havien fet els països europeus per formar tècnics de l'administració de l'Estat. Aquests senyors porten professors estrangers i professors de tota Espanya i després penseu que en aquells moments, esclar, nosaltres teníem Flandes, tot allò, clar. Per tant, que podien tirar de bones peces, diguéssim, de cap. I aquells senyors, clar, aprenen a fer coses enteres. La prova està que la Barceloneta aquesta aguanta més que qualsevol casa de Barcelona. Jo agafant un fil les construccions d'aquestes de monarquisme, que sempre es considera una arquitectura marginal, sempre apareix això, els marges. Ens imaginem que abans de la Barceloneta, la muntanya de mar, tot això eren uns sorrals, per tant estaven al marge de la ciutat i hi havia unes barraques. Quan es fa el projecte de construcció del barri del 1753, estem en una casa pontífica, no? Que vam intentar recuperar, que no som derroquers, que és un accident. Doncs, quan es construeix el barri, que a més es va construint en diferents zones, la línia de la costa continua la migració, és a dir, es va guanyant cada vegada de terreny. Les barraques apareixen al costat del sorral, on s'acaba el barri. Abans s'acabava la ciutat, hi havia barraques, ara s'acaba el barri i ja. No és una línia que podem seguir des dels orígens fins ara, perquè responen a un moviment social complex, és a dir, el barraquisme que trobem a la Barceloneta ve dels processos que estem parlant dels costos, també dels processos d'immigració intensiva de Barcelona. No, però el que deia ella, que si potser es podia veure com un inici, jo crec que no, perquè, com ha dit els enginyers que van fer aquest barri, jo crec que hi havia, a més és que els posaria una medalleta, perquè jo considero que hi havia una voluntat. O sigui, ho fessin o no, no ho sé, que tampoc tinc prou a la ment, però hi havia una voluntat de modernització. És a dir, aquest barri que ara veiem està pensat molt bé. Aquesta casa té aïllació per aquí, aïllació per allà, és a dir, tot estava pensat dins del racionalisme francès, perquè els borbons tenen coses dolentes, com estem veient, també en tenen de bones. I ens van portar una mentalitat de fer les coses. Crec que, no sé si ho estic dient, però ells volien fer unes cases en condicions, normalment, doncs bé, hi havia una voluntat. Les barraques, jo diria que, arquitectònicament, escolta, les barraques tenen tota la seu dret, però no hi havia la voluntat, era una mica més... S'ha demanat perquè hi ha gent que, quan parlant de les barraques, consideraven que formaven part del barri... Sí, però és per un altre element. Ara et diré per què, perquè és interessant, sí, la fronterera, és tan interessant, a vegades diríem, en determinats països que realment conviuen formes diferents de residència, per dir-ho d'alguna manera, no? Que era això. A veure, la gent de les barraques no eren unes persones, pel barri. Segons qui era, si hi havia pedrades, li havia semblat que allò no pensava res. Però realment hi havia com parlant amb
moltes senyores de barri, moltes vegades, deien, no, si jo iba al col·legi aquí, jo treballava a la plaça, no? Hi havia una permeabilitat social del barri. Sí. No era exclusivament que no? A veure, i després, també hi ha una voluntat, penseu, com deia el no? Era el que volíem demostrar una cosa, pensi que vam tenir la gent barroca. Quasi pràcticament l'única de les coses han fet unes que les fan de la guerra, que deien per de les Eixample, que són limitacions. Però aquesta és autèntica. Per tant, té una església molt significativa. Fa una lectura i, a més, hi posen, traslladen tots els gremis de mà, etc. Vull dir que hi ha una voluntat de ser el mateix capità general està enterrat allà. La guerra civil va desaparèixer. Sí, però hi ha una tomba feta dels millors escultors de la ciutat. Vull dir que era realment... I en el cas dels... Ara el salta, però en el cas dels baranderos, que com dèiem, als mitjans apareix més aquesta paraula dels xiringuitos, però sobretot no ens hi deien baranadors, que seria la paraula correcta en català, tenien en aquest cas els baranderos. Què penseu? Penseu que formaven part del barri en aquest cas, aquesta arquitectura, aquests elements, o seria una cosa externa? Aquí jo et puc parlar del meu record personal. És a dir, jo venia aquí als merenderos perquè el meu pare, que era gallec, coneixia una senyora, la senyora Maruixa, que tenia una casa, i amb la meva mare i el meu pare veníem a los merenderos. I de tant en tant anàvem a mitja per ell. Veníem a veure la senyora Maruixa, que havia anotat una cosa divertida, i és que jo pensava, quina taula més gran que té aquesta senyora, perquè, clar, tothom ens posava amb el dubte, de veritat que me'n recordo allà, i quan algú s'havia d'aixecar, o sigui, d'anar, ens havíem d'aixecar tots perquè passés. I jo pensava, vam anar a casa d'aquella senyora, doncs anàvem a casa d'ella i després anàvem alguna vegada a la paella. I clar, jo us recordo nostàlgics, el recordo com una cosa. Venia el Bernardo, que venia i el meu pare ya viene el pezmazo aquí a tocar la guitarra, perquè no era una música que ens agradés i no tenia el glamour que el Buenafuente li ha donat després. Però jo, els merenderos, sincerament, a veure, crec que estan massa, diguéssim, sobrevalorats. És a dir, jo ho tinc mitificat. A mi em dius Barceloneta quan era petita i el tinc per la realitat, és que no hi havia molta higiene. No hi havia unes... O sigui, bueno, a veure, o sigui, he llegit una cosa que deia, bueno, i en algun moment es va replantejar vagues promeses de reubicació. Bueno, per què? És a dir, estem al segle XXI, tenim uns restaurants, no sé, alguns són cars, però altres són molt assequibles. És a dir, jo crec que és un passat nostàlgic, però tapaven, no sé, vull dir, quan he dit falta d'higiene, potser no era la paraula adequada. Però eren, o sigui, era un producte honest, que era una manera de fer oci, molt bé, però ara seria maco. I si tu vols gastar-te 10 euros, no vinguis al cap de setmana, això també t'ho recomano, perquè és el doble de car. Però pots menjar molt bé de preu a la vida de mà. Per tant, jo no sé, ho dic una mica així com per ser una mica iconoclàstic. Sí, bueno, a veure, pensem que és la tradició, perquè els merenderos i els banys que hi havia les casetes venen de... Els banys primer eren de fusta i es movien a Sant Joan, de Sant Miquel i després els altres. Perquè eren els punts que es construeixen molt aviat perquè eren banys de mar d'aigua calent. Aleshores, però després cada any els mestres d'Aixa tenien autoritzacions de la comandància de Farina per posar casetes per la gent es canviés. Les casetes, clar. Jo crec que a partir d'aquí aquests que posaven les casetes van començar o pescadors que portaven peix i era una cosa com volcànica, va començar orgànic. I després van ser autoritzades per la Marina perquè aquests senyors es van investir, perquè tenien un paper. Tenien un compromís de costa, no? Els primers, no sé, no es deien putes? No, les putes estaven a l'altra banda. Les putes estaven a l'andana del port.
és una trista. I no és de manera. Sí, que també tenia que veure, perquè les cures eren també que els arribaven i llavors allà ells es feien el menjar. La gent anava a menjar. Perquè, clar, penseu que hi havia el port i tenia molta activitat. La gent que treballara al port, la gent que anava a fer negoci, va ser l'origen de Can Soler. Era això, els primers ja anaven els que anaven, els comerciants que portaven el cotó, que s'hi portaven no sé què, quan anava a veure com els barcos, etc. Llavors la primera dinària. Llavors va sortir una miqueta orgànic. El que passa que inicialment era allò molt barat i molt populars. Clar, i la brutícia, la brutícia és que el concepte de brutícia ha canviat molt. Sí, clar, perquè era extrem, clar, perquè a veure quanta gent tenia per tot l'any i quanta gent tenia moltes coses. Clar, no, a veure, el que passa que les qüestions que es van convertir en uns negocis cars, quants que eren caríssims, que eren barats. Però després al final quedaven uns que eren més populars. El problema no és enderrocar-ho tot. El problema és que el que s'enderroca també s'ha de fer una memòria. I dels venedors ningú va fer un estudi. Perquè com no eren de piedra, no? Doncs clar, això Jo, diguem el que deia Estiu, realment el coneixement d'aquesta cultura, crec que és important ressaltar una cosa, és que aquesta línia de frontera, de treball i platja, que en moments marginals de les barraques, també acollia la sèrie d'activitats econòmiques i d'interès tecnològic. Després, al final de tot, podem parlar de Barcelona Oberta al Mar. Jo només avanço una miqueta. És a dir, tota aquesta línia de frontera, les cases de banys tenien per segar. Tenien des de Sant Sebastià, els Astilleros, de Sant Miquel, els ambientals. I per tant, tota aquesta línia ja estava ocupada. No només, després dels clubs de natació, l'Atlètic també tenia la seva, i hi havia hagut també l'Escola del Mar. I l'Escola del Mar. Sí que feien. Sí, no. Doncs deia que tota aquesta línia estava molt ocupada des de l'Atlètic, de natació, l'Escola del Mar i les diferents cadetes entrades de les cases. I per tant, els baranderos no eren res més que una continuació d'aquesta línia, d'aquesta línia d'ocupació d'aquest grup. Sí que és cert que l'enderroc va significar l'obertura directa cap al mar. Que abans no s'hi anés, i no només la gent del barri, sinó la gent de la secunda. Però en qualsevol cas, aquesta mena de neteja total s'havia convertit en un turisme. Seria un turisme de gent però de gent del barri també i de gent de fora de Barcelona. El mateix Pasqual Maragall, que va ser el Pla Pomaro, que sempre és varia. Però després, aquesta nova imatge escèptica, que després és mentida que no s'hi posin negocis, perquè se'n posen. Hi ha concessions administratives de llocs que per un mojito poden acabar a 15 euros. A part dels que venen per la platja il·legalment, però sí que és veritat que n'hi ha, i ja n'han desmuntat un, perquè és una temporada d'estiu. Per tant, aquell que diu que pot ser nostàlgic, de menjar-se una paella a Barcelona trepitjant la sorra, quantes capitals europees pots menjar trepitjant la sorra. I jo entenc que hi hagi una part del barri que ho vegi nostàlgia i una part de la ciutadania que ho vegi que ara tenim tot aquest espai. Sí, jo en aquest sentit entenc que la gent pugui dir allò tenia que dir, allò es va fer malament, que es va fer d'una manera brusca, o sigui, s'hauria d'haver fet pensant, calculant, però jo ara estic una mica també per menys nostàlgies i més pràctic, és a dir, potser se n'haurien d'haver deixat uns quants perquè es fegués com era, perquè sí que n'hi ha alguns, però no representen. Llavors,
si algú ho hagués fet pensant en la gent, doncs potser sí que, mira, deixem això perquè es vegi el que hi ha estat, i tot això ho veig bé. Però jo ara, de veritat, l'espai aquell obert, aquesta qüestió, doncs, també la trobo que té el seu... Sí, a veure, a vegades tenim aquesta visió, aquí la platja més gran de Barcelona, perquè ningú sap, des del punt de vista ecològic, els diners que ens costa. Perquè, clar, cada any s'ha de tirar sorres. Aleshores, també, clar, molta més gent va a la platja, és evident, sabem, els que no els obliguin a anar, que fan perquè vulguin anar, perquè això està bé, està triat la platja. Però, clar, també aquesta costa ens costa molt i després, és clar, hem tingut sort que amb els ajuntaments que han sigut, entre de tot, massa especuladors, en el sentit aquest de complir-ho en molts d'aquesta espècie de coses que fan del mojito, però algun dia no hi arribaran, tal com anem. Aleshores, també a vegades dius, bueno, acabarem potser igual, però la platja més gran i potser encara se'n posaran més. Jo el que pensava, que en aquells moments haguéssim tingut que pensar en una cosa que no vam pensar, i és que quan fas una transformació no cal que tinguéssim dissenyadors per fer unes construccions, millorar aquelles construccions, fer-ne menys, no deixar-les de mostra, sinó renovar-les, fer, escolta, mirem-ho bé així, i després també un espai d'aquest tipus una miqueta per la gent. Ara al Poble Nou estan demanant que la part de la platja que els hi queda, que sigui una cosa perquè la gent pugui anar i també, no sé, perquè clar, ara aquí la gent també menja ja, no? Per poder menjar, no? Però també, clar, al final, també tot està... Jo crec que es van pensar que tenien que fer una Barcelona nova totalment, quan en realitat les ciutats tenen els seus processos. En això, perquè va ser el primer encàrrec professional que també vaig tenir després de conèixer tota la facultat, que era el tema de les coses comercials. Així, ja que estem mirant una pantalla, doncs... Sembla que s'ha sentit de la Barceloneta de una altra. Jo creia que quan hem parlat de la descripció de les barraques i del canvi urbanístic que es va produir, però quan parlem ara dels banderos, després parlarem dels teclados, estem parlant de les transformacions olímpiques. Jo crec que va haver-hi un consens. Va haver-hi, per meu punt de vista, de ciutat poble, és a dir, es fa un esdeveniment esportiu, anem a canviar-ho. I aquest canviar-ho tot, amb la il·lusió que es va generar en els seus moments, perquè això és l'any 86, fins al 96 al 92 és quan hi ha totes les obres principals, doncs resulta que amb aquesta pastagada dels Jocs Olímpics no hi havia oposició de res. Una mica sí, ja us ho expliqué. Sí, una mica sí. Ja hi havia gent que deia, inspirador, sí, però el que feu. Però això que deies tu de no pensar-ho va passar exactament el mateix de l'Olímpic. Es van enderrocar totes les fàbriques que hi havia, només van deixar la xemeneia de Campol, la xemeneia ocupa un espai molt petitet, per tant, i és molt representatiu. Aquí hi havia una fàbrica, deixem la xemeneia i no passa res. Però ningú no va pensar que algun dels elements que hi havia allà podia integrar-se en el projecte de la Vila. I us asseguro, perquè no els he rebutjat tots, i els vaig fotografiar tots, asseguro que hi havia uns espais brutals d'arquitectura industrial que, a més, haguessin pogut donar un joc i un aire barceloní a una cosa que ara, si et passeges per la Vila Olímpica, amb tots els meus respectes, jo no ho identifico com Barcelona. Jo no ho identifico com Barcelona. Tu passeges per la Vila Olímpica i podries estar passejant pels afores de Valladolid, qualsevol altra ciutat. És a dir, anodí, nou, sense cap mena de segell, ni de trama urbanística, ni d'arquitectura de referent de Barcelona. Per tant, la idea que va haver-hi en aquell moment era de tabula rasa. És a dir, tenim un terreny on podem fer coses, aquest terreny és un terreny verge. No, perdoni, no és un terreny verge. Ni d'edificacions, ni de vivències de la
I en el cas dels baranderos una miqueta també és això. És a dir, jo estic obsessionat, jo portava un link que si voleu un dia us els passaré, d'un reportatge que vam fer a TV3 quan feia 20 anys dels Jocs Olímpics, no me'n recordo perfectament quan era, que precisament surt a l'enderroc dels baranderos i hi ha les entrevistes que fan. I em vaig quedar quan el vaig veure i he pogut recuperar del TV3 la carta, que li fan una entrevista a la Cedillo, que era la cap que portava tots els projectes, i ell mateix reconeix, que a qualsevol altre lloc potser estaria a la presó, ell mateix reconeix que, bueno, amb això de la llei de costes, nosaltres dèiem que complim una cosa de Madrid, anàvem fent, i ell mateix diu, home, potser si els advocats ho haguessin mirat a la lupa, algunes coses no les haguessin. Ostres, que això ho digui un representant polític durant uns anys, de les actuacions que hem fet amb l'excusa, amb la pastanaga dels Jocs Olímpics i l'excusa de la llei de costes, que les dues coses van anar amb un llic. La llei de costa no permet, estem parlant de coses desaparegudes. Jo, com que hi havia al davant, a mi em dol terriblement cada vegada que veig alguna d'això atlètic Barceloneta, que m'ha de funcionar, amb aquella búnquer de ciment, que és el nou club, i la visió que hi havia dels antics anys de Sant Sebastià. Havia sigut un casino de luxe. Era una concessió, la llei de costes no permet, què vol dir la llei de costes no permet? Al costat tens el Club Natació Barcelona, que no ha sigut el barri, que sempre ha sigut de la ciutat, i no el van tocar. És a dir, hi va haver-hi un accés fins i tot de despotisme, si es pot dir. Si no és despotisme, nosaltres sabem el que és el bo i el que hem de fer. La societat estava més o menys callada sobre aquests projectes i les protestes eren mínimes, i en el cas veïnals dels baranderos, bàsicament dels propis que estaven treballant allà que perdien el seu cost. Sí, i després també, si mireu bé al final, penso que si mirem molt bé el que s'ha fet, jo crec que la platja no la veig una mica excessiva, però ja està bé, encara que es costi a tots. Però quina aquella plaça que està des de Pinxo fins a... Sí, és una mica gran, no? Allò que és una espècie de lloc de borràs. Però llavors, allò que havia fet de pedra, o sigui, hi ha un accés de... Era l'època de les grans. Plaça Dura per excel·lència. Llavors, què ha passat? Els restaurants van a tot llocs. Cada vegada poden més taules, no? Al final et queda, sí, tu pots passar per aquella miqueta de 6 de cosa que hi ha, per caminar, perquè si no ja t'has caminat per la sorra. Clar, una mica que van anar una miqueta molt des del despatx, en vez de veure les condicions ambientals, o fins i tot a lligar amb les carrers de la Barceloneta, no tinc una cosa una miqueta més. També tenien un problema del que havíem fet a l'època del Portioles, que era allà fer aquell passeig tan aixecat. Allò era una mica d'allà, que també tenia la seva funció. I també s'ha de dir una cosa, que, clar, penseu una cosa, que a la postguerra envien uns projectes de construir cases pels pescadors, unes casetes molt interessants, molt ben pensades, que tinguessin la seva barqueta allà, perquè de fet, a la banda, aquesta que dius del carrer de les Drassanes, és on hi havia les Drassanes de la Barceloneta. Es feia vaixells, el carrer de les Drassanes. Per tant, tot allò era una cosa d'activitat també, dels mariners que segurament molts d'ells també, quan passaven allà, i el peix que hi havia portat va començar també a fer menjars. Vull dir que, clar, que sí, com ha dit molt bé el Francesc, clar, anem amb poca cura. Has de pensar que la Villa Olímpica és una mica el mateix, es feia uns passejos. Em sembla que tot ve una mica de no haver viscut en un sistema més democràtic, més representatiu, els anys anteriors. L'Olimpiada sí que era... No, però que hi havia potser, no sé... Hi havia processos participatius com va haver ara. Per exemple, em pregunto, en aquests moments, bueno, ara potser s'han una mica fluixets de participació, però si es va aprofitar que això, que els 92 es creen unes il·lusions i es ve d'unes èpoques sí, bueno, sí que hi havia hagut
associacions de veïns i una certa... Sí, potser sí que hagués pogut ser més control veïnal. Per exemple, jo penso que el que vam fer som el nostre d'enviar tota aquesta gent i parlar d'una manera ràpida, l'última, desfent nuclis que s'havien vinculat d'alguna manera, clar, perquè al final la gent s'agafava un ferro calent. I mira, que hi ha uns quants habitatges aquí, a l'altre d'allà, que es van portar a la dona. Jo com vaig estar pendent la crisi cultural? Jo vaig anar, posit de pescadors, li van deixar veure. Els pescadors on viuen, perquè clar, com jo, que deu tenir dos pescadors. Jo us dic, escolti, hi ha uns senyors que viuen a Badalona. I què fan allà? És que es van allà. Diu, no, aquests són els que vam enviar, i llavors jo, una senyora, que va venir una de les d'aquí, va dir, no, és que mi padre, quan vaig fer les barraques i vivia altra profesor, deia, es que mi padre vivia en un piso en San Roque, y entonces con otros pescadores, por la mañana, alquilaban un taxi y se iban a pescar a la Barceloneta. Perquè molts eren pescadors, no? I a més, no era gent, sinó que la mateixa marina devia deixar concessions. I aleshores em vaig quedar ja que es pensava, bueno, vam fer aquell lloc de pescadors, però ja no vam fer cap més casa. Perquè la casa que va fer el patronat no va haver vingut cap pescador. Exactament. Llavors dius, home, potser haguéssim pogut fer algunes cases, no? Per algun lloc d'aquests. En aquest sentit, i anant en aquesta línia que estava comentant ara, què ha passat, no? És a dir, bueno, també des de la perspectiva que, per exemple, en la nostra casa treballem en el patrimoni industrial. El patrimoni industrial també en el seu moment va costar molt i ho hem vist en processos urbanístics, transformacions que hi ha hagut a la ciutat, en la roba, etc., que ha costat molt posar-lo en valor i que també es veiés com una cosa que valia la pena fer treball, que no era simplement algo que si no es podia mantenir la funció original, doncs que no valia la pena mantenir-lo. Què ha passat amb el patrimoni, podríem dir, marítim, no? És a dir, el patrimoni que també recordava aquesta activitat pesquera, aquests, en el cas dels Cinglados, per exemple, com és que altres llocs, per exemple, no sé, Palamós, hi ha un museu que parla de la història de la pesca, que parla sobre els escars, els diferents tipus de pesca, tota aquesta part de la història també de la ciutat, que només existeix aquí i que ha passat aquí a Barcelona, que sembla que no. El Palamós, però a Tarragona han conservat els Cinglados i uns són restaurants, uns altres són un museu i altres fan uns ports. Vull dir que, clar, també Tarragona el port és més excèntric respecte al que és aquesta ciutat. Clar, aquí el Port Vell estava en el centre de la ciutat, no? Hi ha una tradició de, què sé jo, dels clubs marítims aquests, etc., no? I que les marines eren forma de fer diners. Hem de pensar que el port, i en el cas dels Cinglados, són de terreny, si mireu per terra, veureu que hi ha unes trampes que diu Puerto. Sí, hi havia una planxa allà. Llavors, aquí també el port és un altre element molt important, que és molt important per la ciutat i és important que ho sigui. Però, clar, ells també, d'alguna manera, també van intervenir. Vull una miqueta amb el que deia abans. El tema dels Cinglados, i el que deies tu, és a dir, clar, l'origen de la Barceloneta, de la conjugació de terres, és per Barcelona no té un port natural, per tant és un port artificial, que va creant una línia i les sorres que es van acumulant tot el temps. Per tant, l'espai de port és la frontera natural Clar, al llarg de la història, el port que ha anat creixent, que després s'ha anat desplaçant i arriba un moment en què el port és una zona tancada al barri, tancada a la ciutat. Hi ha els controls de les mercaderies que venen de fora i, per tant, tu no trepitges l'espai del port. Excepte el lloc de pesca, la resta és una. Llavors, en el cas de la Barceloneta, és la frontera del passeig. Tu tens el passeig que s'inicia a les cases i després tenies una tanca de ferro que tancava cap al port. I no era inaccessible per la gent del barri. En aquest espai, els Cinglados es van construir just a començament del segle, són conscients que estan construint una cosa
que dona a un passeig i, per tant, s'hi creen una façana que tenia un cert impacte, tenia una voluntat de ser una façana més o menys de presó. I, de fet, el paisatge de la Barceloneta de tot el segle XX, també als anys 90, és, per una banda, les cases del passeig, per l'altra banda, el frontis del Tren. En el moment en què el port, les activitats comercials del port ja s'han traslladat més cap a la banda de Montjuïc, perquè la transformació no només és urbanística, és dins de la ciutat, també els serveis, i el creixement del port de Barcelona en els últims 30 anys ha sigut espectacular. En el moment en què es decideix, una altra vegada, aquest concepte d'obrir, i que allà ja no hi haurà activitats comercials, sinó que es crea un port de luxe, de vaixells, obren això al mar i el primer que fan és enderrocar els terminals. Home, en el cas de l'accés a la platja, ja hem dit que sí, que la línia de construccions que hi havia entre privatitzaven molt el fet que tu poguessis anar a la platja. En el cas del port, un cop has obert allò, no hi ha res que t'impedeixi perquè el port acaba amb una línia que cau del mar. Que hi ha els noralls i això cau del mar. Com qualsevol altre port. El Bogar de l'Oral, aquell element industrial, però fins i tot que havia conformat part del paisatge durant 100 anys. Amb una estructura, a més, que jo recordo, en aquella època encara podia hablar-li, jo recordo que en el moment que s'estaven fent els enterraments i s'havia ja tirat el mur i encara no havia entrat els terminals, jo recordo com a mínim 2 sessions fotogràfiques i de filmació que s'estaven fent en aquells espais, perquè un espai, ostres, amb aquelles arcades, amb aquells d'això, amb el perofons del port, però la ciutat endavant, ara tenim una esplanada. Una esplanada amb poc èxit, perquè continua havent-hi una tanca. És a dir, ara hi ha llocs de luxe, continua havent-hi una tanca, molt més petita i molt més a tocar del mar. Hem guanyat l'esplanada on hi havia els tingles, però una esplanada pels patinadors, que són els campans. Mira, aquest punt me l'he llegit bastant perquè m'he de preparar una mica perquè vaig amb gent. I realment us puc dir la conclusió que he arribat, però que és més. És a dir, el tinglado anomenat Palau de Mar és una meravella. I a més, vull dir que dins de si és acceptat o assumit pel barri o no, us considero que sí. És a dir, la gent li agrada, el museu, tothom hi ha anat, l'ha agafat com a seu, és un museu preciós, és un museu que realment està molt bé. Per tant, la veig una fórmula interessant. Es va conservar un tinglado i s'ha reconvertit dins del que és reconversió. Fantàstic. Tots els altres m'ho he estat pensant perquè la gent que vaig llegir deia que havia la pena, crec que no s'havien de vendre. Així com que els merenderos he dit que sí, doncs no, perquè és un espai que valgui dir, perquè esclar, talla-la, no. Aquells espais s'haurien d'haver deixat. La persona que vaig estar llegint que fomentarien activitats, és un lloc, era per activitats, podien haver... És que fins i tot diguem-ho al revés, per què no ho posar? També, mira, per exemple, és a dir, eren uns espais que no te trepitjaves la sorra, però tenies el port. És a dir, crear... Bueno, no ho sé, se m'ha acudit ara mateix, I primer estava molt en contra. A veure, què m'ha passat? És això, aquesta pressa. Nosaltres, com hem fet veure de la Barceloneta, ens deien que... Parla-li a la càmera. Ens diuen que és una miqueta d'estudi, com a lluna, per ser guant. De la Barceloneta no hi havia manera de saber què volien fer el port i què volien fer amb els cinturons, que també podríem parlar d'ells, Per exemple, el cinturó que només va en cotxe no hi ha cap servei públic, diguéssim, no? Aleshores, esclar, es va reflexionar poc, perquè l'estructura es podia tancar en moments determinats. El procés de restaurants tampoc, perquè clar, ja seria... Tampoc us dir... Però pensem que aquí teníem un altre operador, que és la Junta d'Obres del Port. El port és de l'Estat.
aquí a Barcelona té un organisme que no depèn i per tant l'Ajuntament té molt poques atribucions. Pot posar límits i moltes coses, però al final tot això va per un altre lloc. Clar, per què ho han fet així d'aquesta manera? Jo suposo perquè vam... Bueno, poden haver-hi moltes raons. I que aquesta tanca, no sé què, la tanca era molt bona, era una empresa molt important, que feia coses molt ben fetes. Sí, en el Palau de Mar hi ha les fotos, no sé si les heu vist, que segurament és una continuació, no? El que dius de la tanca. No, la tanca estava com una mica separada. Tenia com un... Però no sabia aquesta tanca. No, a mi m'ho passa. Però bueno, jo us diré una cosa, el que ens va costar tot això del port, bueno, ens va costar sang i groc. O sigui que va haver-hi molta gent que va dir això que té d'una altra manera. Estic caminar de conservar. Jo crec que és clar que el port també, aquí no hi ha guanyat res de port. Si sí que ha guanyat una cosa és que els que tenen els amarres allà no tinguin davant res. És més perquè els amarres vegin les barcelonetes que jo crec que es van equivocar. Són amarres de vaixells recreatius. Cada més perquè en els últims anys el port el que ha fet ha sigut tancar i acabar les concessions dels vaixells més petits per vaixells més grans. Són tots els grans problemes de tot el moviment que va haver sobre aquestes tanques que gràcies a la gent de que vol aquí a la Barceloneta i l'associació de veïns nova per tema. Aleshores, si no, ja ens haguéssim posat una... que no veiem res. Jo crec que clar, aquests operadors que hi ha aquí a Barcelona fa que el port sustingui molts privilegis i que faci coses que són discutibles i que, esclar, que potser les tenim que aguantar perquè el port sí, es dona de viure. Diguéssim, no? També fa que a vegades... A la part del Maremani, fins i tot, va ser com un fracaset. Perquè, esclar, s'ha hagut de... O sigui, realment, aquell cinema, què ha passat? Ha tancat perquè tot allò que feien, no sé si no és a dir, s'acaba la gent. allò, com que no ha anat bé, tots en som, no vull culpabilitzar ningú concret. No, se sap que... O sigui, no ha anat bé el Maremani, ni ha anat bé l'Olímpic, totes les coses noves que s'han fet amb els fons, nous fons marítims, el que he anat a llegir és que no ha arrelat. O sigui, ha faltat vivenda. Perquè no s'ha creat xarxa de gent. Sí que s'ha creat una mena de coses allà que la gent que vingués, però no s'ha fet una... I després no s'ha controlat. Perquè, clar, és una mica control també, no? Clar, perquè penseu una cosa que segurament tot això del port olímpic és una societat diferent. Per això ara penseu que resulta que sí. L'Ajuntament pot dir que no, però clar, resulta que pot dir que sí. O sigui, ja en sabem, clar, la gestió de societats compartides creen aquestes. I clar, també ens va passar una mica a la Villa Olímpica, és que havia implicat tant el pla de la Ribera que volíem fer als blocs alts a Ribera, al costat de mar, que ara es posarà cap dintre. Els veïns, la gent, no? I aquí deixarem aquestes terres de nadie, perquè a part dels xiringuitos aquests que ara la possessió subestada, hi ha un tros que tampoc serveix de res. Però esclar, jo em sembla que això ho feien tot. Jo crec que és un urbanisme, com has dit tu molt bé abans, i com em sembla, una miqueta desengelat. Una cosa és posar els blocs de més pisos al costat perquè els que tinguin més diners compren els que veuen a l'aigua, i l'altre és deixar aquests trossos de nadie que no saps ben bé com els recursos. L'estiu ja són repetletges, però que no estan... Està una mica desaprofitat. I després pensar que a la Via Olímpica no van projectar cap escola o cap edifici que es pogués mantenir una escola, però tens que fer una escola per això, però algun edifici que hagués pogut ser una escola, i al final han posat l'escola, i al final de tot. Perquè tot davant del cementiri, però no la volta els autobusos. No un mercat. No cal que fessin un mercat que hi haguessin verdures, perquè si posar un espai que fos un mercat. Si tenen un supermercat allà per sota i per amunt i per no sé què, no és mal de res. Això era bàsic, un mercat, una escola, això per Cerdà ja ho sabia. S'havia de posar. I llavors, si no posen llocs així, no es crea vida.
sempre s'hi havia de al final de tot, i l'església, que tenia que ser cultural, que ja estaria bé, que el féssim, com parlàvem abans, però finalment, com perquè allà porta dos parròquies, em sembla que era molt poca feina. Bueno, com són ja les 8, gràcies per comentari. És veritat que hi ha hagut intervencions més recents, inclús que els olímpics de l'última dècada mateix, que també han suscitat diferents opinions del barri, també més controvertides, lògicament el cas de l'Hotel Vela, com sabeu, sí que és una que ha donat peu a aquest sentiment, que com sabeu hi ha hagut un malestar creixent del barri els últims anys, que s'ha anat manifestant també l'explicació turística i també una miqueta el Vela. I l'Hermitatge. Mira, exactament, l'Hermitatge també s'ha Jo conduït. sobre aquests temes tinc unes opinions així. A mi el Vela m'encanta, però em sap molt greu que sigui il·legal. Bueno, aquesta qüestió que no toca, és que moltes coses... Però m'encanta, o sigui, jo el veig i dic, a mi em crea unes... Ara em sap greu que és il·legal. I a l'Hermitatge el vull al barri. Ja, una miqueta d'allò. Perquè sí que vull fer Jo crec que hi ha coses que estan molt bé, però no estan ben posades. Sí. O estan més o menys pensades pel barri o per una altra cosa. Bueno, jo li obriria el torn de paraula, no sé si algú, és a dir, sé que algunes persones que veig que estan avui connectades són també persones que estudien, no conec a tothom, però sí que el cas de la Mireia o el cas del Pere, que està per aquí, que són persones també que han estudiat bastant la història de la ciutat. I no sé si algú vol obrir el micro i fer alguna pregunta o comentar alguna coseta que pugueu fer-ho. Perquè tenim aquesta fredor de que ni us veiem, no us obligarem a connectar la càmera. O sí. Sí. Jo crec que segueixo un pijama i després Com ens hem de ficant-se dins de casa nostra, mirant sempre bé que es veu. Vull comentar alguna coseta? Jo he de dir, així, mentre algú s'ho pensa i té ganes de preguntar alguna cosa, a mi el racó del mariner em va saber molt. El racó del mariner, la part on està la Torre del Rellotge, hi havia aquesta part que podies entrar, que ara mateix està desmantelant tota aquesta zona, hi havia aquest petit restaurant que pràcticament és una barraca, també tot s'ha de dir, que és el racó del mariner, que és un lloc on encara obrir les 5 del matí, on anaven els 4 pescadors que queden, i era com un lloc de trobada del barri i ja he de dir que m'ho canviava. Era com un espai que encara no sentia una miqueta que també marítim al barri, que ara mateix de fet no sé on. Llocs patrimonials que no cal que s'hagin destruït però que han desaparegut per un curs, per exemple, és el segon mateix de Rellotge. El Rellotge, jo quan vaig intentar passar, no el deixen passar, està tancat, no pot accedir. Una de les icones gràfiques del barri està amagada i si hi apostes no pots. Significatiu. Aviam si algú pugui fer algun comentari. He dit que realment és interessant perquè en el cas dels ciclades de tot el tenia com un lloc inaccessible per la gent del barri i va ser la Núria bibliotecària del grup. Sí, la Núria, una de les del taller de la Carme, que ella sí que va comentar que des de la part de Golondrines sí que podia entrar des d'allà, que podia com anar vorejant i entrar a la part de les ciclades i que de petit portaven els seus avis per veure com carregaven i descarregaven els vaixells, les embarcacions. Ella no recordava aquests primers ciclades, amb el 1901 que tenien aquestes dues andanes, que les cures estaven a la part de baix, que van anar a peu, que són quasi les primeres cases de menjar. Així que també hagués tingut el seu link històric, no? I ens allà algú que financia i has donat una idea de negoci. Necessitem coses noves. Però bé, ella tenia que record com un lloc que sí que podia accedir, tot i que des d'aquí no, des d'aquí estava tancat. Hem trobat també l'Arxiu Popular de Barceloneta, que totes les fotos que se poden veure a l'expo venen d'aquest arxiu, que va haver-hi algunes protestes. Hem trobat fotos de protestes
de que la gent deia no aboqueu tot els signals, deixeu o l'estructura o deixeu algun perquè es puguin fer, igual que la maquinista, que es va reivindicar, l'antiga maquinista, també es va reivindicar per tenir un ús, com algun ús per el barri cultural, a nivell oci, a nivell infància, etc. Així que hem trobat aquests petits moments de resistència. A veure, crec que hi va haver-hi una... Després van pensar, pensen que els periodistes deien el que tenien de dir, no? I altres que simplement a l'eufòria aquesta actitud i que veien això de l'esport, si l'esport ara és com tot, perquè era més important el Barça que el Sánchez. D'alguna manera, no? Allò era molt important i ningú deia res, però sí que es van fer, a veure, i a més, Sola Morales i una frase que elimina que era un projecte de l'ordenació del Porvell, i al final, clar, al final no sé qui va fer, però sí, els arquitectes, però d'una manera més amb uns models, diguéssim, poc mediterranis. Sí, la paraula. El fonamental és que hi hagi més organització social i control social. És a dir, ells faran fins on hi ha molts interessos econòmics, com és lògic, amb el sistema que vivim, tampoc poden fer grans d'allò, però el que la gent hem d'estar a l'aire. I hem d'organitzar-nos i donar opinió i no deixar-nos arrossegar per eufòries polítiques que ja hem deixat. Tenim una pregunta. Ja el Marcel ens diu, hola, el Marcel pregunta, podeu recomanar algun llibre que expliqui la transformació del barri? Gràcies. El Marcel. De quin període? Perquè, clar, aquí tenim moltes etapes. Podem parlar d'abans de la Barceloneta, no? No l'abans del llibre, que era abans de la Barceloneta. El que hi havia abans de la Barceloneta abans de la Barceloneta, que seria tots aquests treballs que s'han fet per historiadors i per arqueòlogs que han recuperat totes les coses, perquè és evident que hi havia vida abans, no? Sí, aquí hi ha un fulletó que va editar, no sé si en Lima, que és del Miquel Soberón, que és l'arqueòleg que havia fet el treball aquest, que està especialitzat i està fent la tesi ara sobre l'evolució de la costa i la costa. Això seria per la Barceloneta de per l'origen i formació del barri, el llibre de referències del Vicent. Ell per conèixer i l'opinió. A veure, el que passa és que tinc una col·lecció de cartografia molt bona perquè me'n vaig anar a Simancas, que van fer les fotos pujats al castell aquell de Simancas. És la seva tesina dels anys 70. La primera, el 3 i el 85. Després del 85, la tesi doctoral, que parla més sobre també la formació de qui habitava en el barri, no només les formacions físiques o l'evolució física, sinó també de la vida social, dels propietaris, etc. I els altres llibres que hi ha publicats... Però hi ha aquell que es va fer als 150 anys, era? Sí, pot ser el del... No, no està mal. El 250. Quants? El 250. El 250, que també estava aquí de Cabró. Aquest ja estava dirigit per diversos capítols, és molt interessant, i després l'altre... Sí, l'altre és el projecte gràfica de... L'abans he de dir que jo pensava que era més foto perquè hi ha de cada barri, no? I la veritat és que mira com ho va dir la Mercè, sí, i vaig estar mirant i és veritat que a nivell del contingut està molt bé, està força bé. Vam intentar, els llibres estan pensats, bàsicament, són llibres de fotografies. El que passa és que tant en els peus de les fotografies com amb petits davantals, perquè són davantals, però no recordo les línies que però ara hem d'intentar concentrar-nos, per exemple, sobre els titulados hi ha un petit. Són 30 línies, però s'intenta condensar així. Els d'anar a buscar les memòries del port. El que passa és que és un llibre que està molt bé, però per vostès, per consultar-ho, per tenir-lo i adquirir-lo és excessivament car.
M'han de dir que la Barceloneta aquí, la Fraternitat, la biblioteca que ha pogut tornar a obrir finalment ara amb els canvis de restriccions, hi ha la col·lecció local, i jo, per exemple, abans, tota la recerca d'autors, tampoc me l'he comprat, perquè és un llibre molt car, però l'he anat a consultar, precisament per aquest projecte, l'he estat consultant a aquella biblioteca i és una biblioteca molt agradable. Sí, i després, si et deixes dir, ens hem oblidat de la Barceloneta Obrera, la pescadora, el pescador, el treballador, les classes treballadores, i jo recomanaria també un llibre fet sobre les cooperatives de la Barceloneta. Sí, la forja d'un poble solidari. Això mateix. Aquest llibre el vaig llegir i m'ha ajudat en el confinament, em va acompanyar en el confinament. Després ara el voldria tornar a recuperar, ha desaparegut de la biblioteca. I n'hi ha un, però no me'l deixen perquè està... No, m'ha dit que ha desaparegut. Jo dic, bueno, jo el vaig tornar, diu, no sé. I ara l'he demanat. I la Garba l'han demanat, no sé què, la ciutat invisible. I ara, és un llibre, entrar en un altre tema molt important que és i que no hem parlat, que és la Barceloneta industrial. Jo sempre diem que és un dels bressols de la indústria catalana. Perquè penseu que la primera màquina de vapor, aquell bon senyor de la foneria Domènech, que a més tenia la famosa Isla del Tesoro. Hi havia posat, pel que fa al sector secundari, em sembla que només podem parlar de les glòries del passat. Realment les indústries han abandonat de bon grat o per força el barri. Els tallers Nou Volcà, el 36, el primer gasòmetre, els tallers Alexandre, els tallers Escuder, ara són esquelets convertits en elements decoratius com la porta d'entrada de la maquinista i l'escultura del dipòsit de gas. Sí. A veure, no, que la casa té les coses més, que la casa que hi ha. I la del fill del... Sí, la del l'aigua. A veure, més que la indústria de la Barceloneta es va aguantar. Fins als anys 70, els dies, que no sé com us coneixen, aquests senyors van fer després, feien maniquís, un cop que tocava a la platja, que s'ha de tenir per allà, vull dir que hi havia tota la indústria, tot el suport a la indústria naval. Totes aquestes efectes navales, aquesta marca que hi ha a l'entrada de l'església, que eren de l'Arquiventosa, vivien molts aquests senyors les pintures, de tot aquest tipus de coses. Clar, tot això es va anar desapareixent a mida que, per exemple, la construcció naval, penseu que, clar, les drassanes es van convertir en una caserna al segle XVIII. Llavors, els que feien construcció naval es van portar a la Barceloneta i van estar fent vaixell. Una part que venien mig fets de Maresme i de Peix amunt, però aquí s'acabava aquí. L'altre important va ser la Cambra, que és encara la Cambra, que vaig fer la seva biografia, i ara hi ha un llibre molt il·lustrat que també es pot consultar per coses de la Barceloneta, que es diu El Poble, que el van fer el Jordi Nadal i el Pere Pasqual. De tenir una foneria aquí a la Barceloneta, a casa del Carles 26, van acabar tenint l'imperi del coure i una industrial de les cables elèctriques de les masions de Sant Hipòlit de Voltregà, que existeix. Encara existeix, que és una multinacional importantíssima. Vull dir que aquí va néixer, és un bressol perquè van començar una sèrie i després va haver-hi una fàbrica de farines, de perrais. Tots aquests... Puc llegir un fragment? Sí, si vols fer això... No, és que m'agrada perquè resumeix una mica, no és propi. Tampoc sé de qui és perquè no vaig prendre. Però a veure si esteu d'acord. Una mica es podria dir dels tres espais. Alguns d'aquests espais havien estat zones una mica pacífiques, atractives, necessàries, però també inhòspites a la vegada. En alguns casos amb una legalitat dubtosa, com és habitual en llocs on hi ha intercanvis amb ultramar. Llocs carregats de promeses, somnis i amenaces. Espai podríem dir una mica ambigus. Els responsables dels canvis actuals han jugat a fons la carta de la nostàlgia. Eliminada l'activitat inicial, s'esforcen en recrear un aire mariner per seguir simulant el que ja no són i per dissimular en el que s'han convertit. Es busquen elements metafòrics i es fan picades d'ullet per acontentar els ciutadans, però no es va al fons de la qüestió.
No sé de qui és perquè vaig pensar, ho diré com si ho digués jo. No, a mi em sembla una... Però ho vaig trobar. Sí, exactament, el barri mariner, quan hi ha els mariners, però ara jo no sé si no té estructures dels mariners. Això, la professora de treball, amb molta feina. Aleshores, jo li vaig dir, és que em sembla que hi ha... Tampoc hi ha molts mariners a la sorpresa. Mariners aquests que anaven d'homes, perquè són els marinos, són suburbans. Ja n'hi havia de tenir que era marino i vivia al món rebassat. Vam fer una xerrada aquí a la casa de la Barceloneta sobre els valencians que van venir. I diuen, aquí va la cultura i qui era? D'això, a la migració. que tenia, doncs, es veu que hi ha tota una línia que venien de no sé on, peruans. Estaven fent el llibre, hi havia una Sicília, que tots hi havia Benidorm, que era cada any. Sí, aquest sí que no veu. De Benidorm encara continuen venint cada any a la feina dels nostres casos. Això sí que és bo. No, i jo com vaig estudiar una mica sobre alumnes, també del mar, i vam veure que el de fet pescador vivia allà. I em van sortir notícies d'allà. Aquesta no t'ha tot Bueno, no més que res per respectar les històries. I bueno, hauria donat sobretot les gràcies dels tres, també la gent que us heu connectat, que sent que realment és una mica així. I em sap molt greu el tema del so, que ens heu estat comentant que no sentia gaire bé. Tot el que hem pogut, és veritat que el que hem de fer és mascareta. Sí, la mascareta que és un rotllo. Però no, quan ens queda. Ara es posarem. Així que, bueno, que ens hagués agradat també, sobretot se'ns dona millor crec que el directe, no? En persona no som tant de gent de tecnologia, som una mica més analògics, però hem fet una mica el que hem pogut i sobretot unes gràcies a la Carme, al Francesc i la Mercè per venir, perquè ara mateix no sembla que he dit que a vegades no poder trobar-nos i també dir-vos que l'exposició encara es pot veure fins al 12 de desembre, que val la pena si veniu. És un espai que està obert, no poden venir grups de més de 10, però aquí és un espai que és agradable, que val la pena sobretot passejar pel barri, que és el que podem fer, que és passejar entre les exposicions i també que no sigui aquesta cosa no cap a la cultura, a vegades que sembla que tot s'hagi aturat. I també dir-vos que hem fet aquesta setmana un concurs de dibuix relacionat amb l'exposició i a partir de la setmana vinent també es podran veure els dibuixos dels nens i nenes de l'Escola d'Alexandre Galí que han participat i també ens fa bastant il·lusió. Així que, ho deixem aquí. Gràcies a Ricardo, que no vam sortir en càmera però que està aquí. I res, moltes gràcies per seguir-nos. I això estarà gravat, ho deixarem enregistrat i així que després ho penjarem més endavant al canal de YouTube perquè segur ho vol veure més endavant que pugui. I nosaltres som la cooperativa La Laberintha, qualsevol pregunta que tingueu, ens podeu fer pel Facebook, pel Twitter o al mail que he posat allà, qualsevol dubte, tenim preguntes, les referències bibliogràfiques, qualsevol cosa ens dieu. Així que moltes gràcies a tothom. Molt bé. Adéu.